és un d'aquests concerts especials que es fan tres cops a l'any, juntant joves del país amb altres que no són tan joves, que ja porten anys d'escenari. Llavors, per això són concerts amb els quals hi ha molta energia, perquè són nens que alguns d'ells per primer cop trepitgen un escenari, junt amb joves que ja tenen una certa tècnica, una certa gairebé professionalitat, i això fa que sigui un còctel molt interessant. Tots aprenen els uns dels altres, i en aquest aprenentatge comú la música i la cultura del país en surt molt, molt beneficiada.